Paco Torres Musó, Emilia Xargay, Enric Marquès i Joaquim Casellas eren, als anys 50, els integrants del Grup Girona. Ara, al Centre Cívic de Santa Eugènia s'hi han reunit algunes de les seves obres. Segons Fèlix Álvarez, director del Centre Cívic, amb aquesta exposició, que vol reconèixer l'esperit innovador d'aquest col·lectiu, l'Ajuntament ha apostat per l'art de qualitat. L'exposició considero que és interessantíssima per el fet històric. És la pintura que es feia a Girona en els anys 50, però la pintura bona, la pintura que d'alguna forma estava creant una certa ruptura amb la pintura que en aquell moment es feia, no? I escultura. No? I en aquest moment l'Ajuntament ha volgut ofertar a la zona, el que és Santa Eugènia també, i en el marc de la pròpia Festa Major, un producte de qualitat. És una acció cultural realment, que servirà també per apropar els veïns a quatre artistes que eren artistes vinculats al propi barri i que en la seva època realment, o sigui, varen fer un treball realment d'interès, no? Els treballs d'aquests quatre artistes són els primers a exposar-se en aquest nou espai concebut per mostrar obres d'autors consagrats, però on també s'exposaran els treballs dels veïns del barri. Així ho ha assegurat el director del Centre Cívic de Santa Eugènia. Dona una programació àmplia i que sigui capaç d'arribar una mica a tothom, no? En aquests moments en tenim actualment l'exposició que és Grup Girona 1950, que serà obrir les portes d'aquesta aula o aquesta sala d'exposicions, tot ofertant tant un producte de gent iniciada com la que hi ha ara, en aquests moments serien Torres Monsó, la Xargay, en Quim Casellas, podem dir que ofertem tota una sèrie d'exposicions de pintors, però que d'alguna manera també les portes estan obertes a totes aquelles persones del propi barri que pinten, que els agrada el món de l'art, no? I d'alguna forma es tracta d'això, que el Centre Cívic faci aquest pont necessari entre gent que s'inicia a la cultura o que té algun interès, alguna certa inquietud, amb gent que ja és professional també, no? Paco Torres Monzó, un dels artistes que exposa en aquest espai, comentava aquesta tarda les quatre obres seves, totes en bronze, que es poden veure en aquesta nova sala d'exposicions de Can Ninetes. Vaig anar a París l'any 55. Llavors la meva obra, vull dir, aquí hi ha dos etapes. Hi ha el Cap de la Rosa, és del 46, és abans de París. Vull dir, és molt realista, hasta acadèmic, en certa manera, no? Vull dir, molt realista. Llavors, a partir de París, hi ha l'obra, es fa més estilitzada, ja hi ha, és un altre concepte, ja. Vull dir, és un expressionisme, vull dir, a base d'àngols, de formes més o menys, en principi, geomètriques. La maternitat és molt geomètrica, és un cub, pràcticament. I llavors, aquesta peça que tenim aquí, és, hi ha del 60. El 60 encara és ben bé del 50, en realitat, de concepte. És del 50, per això l'hi he posat. I tots són bronzes. Vull dir, però els bronzes els he pogut fondre ara, perquè en aquell moment no es venia res, no? Ningú. I llavors, amb el temps, he pogut anar fonquent totes les peces velles, no? Aquesta exposició d'obres de Torres Monzó, Emilia Xargay, Enric Marquès i Joaquim Casellas es podrà veure al Centre Cívic de Can Ninetes fins al dia 10 d'octubre.